Barcelona acull, entre el 8 i el 18 d'agost, el Circuit Festival, l'esdeveniment de lleure vacacional destinat al públic LGTB més important de tota Europa. La capital catalana és una de les destinacions turístiques més importants de l'estat espanyol i també ho és del turisme LGTB. És una de les ciutats més visitades de la Mediterrània pel seu clima, la seva cultura, per la seva història, pels seus monuments o la seva cuina, però també per la visibilitat que el col·lectiu LGTB ha assolit. El Circuit Festival s'ha consolidat amb només 6 edicions i es calcula que pot arribar a dur a Barcelona més de 70.000 turistes LGTB durant l'agost. Doncs Circuit Festival és un esdeveniment que ja ho coneixeu, és l'esdeveniment europeu que per ara és l'esdeveniment més gran, més important. Enguany són 10 dies i el concepte de circuit va ser un projecte i és un projecte molt maco, no? Perquè el que volíem és oferir un concepte integral de lleure vacacional per gais i lesbianes. El que volíem és que no fos només la festa, que la gent que fos Barcelona, volem que sigui un esdeveniment molt de ciutat, Barcelona, festes sí, però també activitats culturals, també art, també esports, també lleure, que la gent vingui a gaudir de l'estiu i que sobretot es converteixi en el punt de trobada estiuenc internacional. Entre les novetats més destacades, Circuit Festival centra els esforços d'aquest any en oferir noves opcions de lleure i arribar al màxim públic possible. Aquest any hi ha moltes novetats, sobretot les novetats van en la línia de festes diurnes i festes que no estiguin només a una discoteca tancada, pel que fa a la programació festiva. Llavors el que hi haurà moltes més pool parties, que són aquestes festes amb una piscina, que són a l'aire lliure, hi haurà festes amb localitzacions que encara no podem desvelar, però que són especials, són noves. La festa emblema del circuit és el Water Park, a l'Illa Fantasia, una celebració immensa on es barregen gais, lesbianes, transsexuals i heterosexuals, que aquest any tindrà rèpliques a diferents espais. I les festes on intentarem que sigui un context de platja, també, que al nostre públic li encanta. Un públic que ha evolucionat des de la primera edició de 2008, quan van assistir-hi prop de 30.000 persones fins a les 70.000 de l'any passat, i que vol anar aproximant-se a la diversitat del col·lectiu LGTB. El públic, evidentment, públic gai masculí, que ja el tenim. En realitat, el Circuit Festival són dos festivals simultanis, que és el festival adreçat als homes gais i el festival adreçat a les dones lesbianes i bisexuals. Evidentment, el que ens agrada molt és dir que tothom està convidat. Vull dir, sí, és adreçat a persones LGBT, però poden venir amb qui vulguin, no? En aquest sentit, no tanquem la porta a ningú. Les lesbianes, cada cop és un festival que està creixent moltíssim, venen noies d'arreu del món, per elles és fins i tot més especial, perquè no hi ha molts espais de lleure per a lesbianes, i especialment de lleure de qualitat. No? Hi ha un... Costa moltíssim, estan començant a aparèixer coses. Primer, Amèrica, en aquest sentit, ha estat molt la pionera, un festival que hi ha als Estats Units que es diu Dyna, i a partir d'aquí doncs, han aparegut, doncs, el Girly és el més gran d'Europa. I d'això, no? El que dèiem abans, que realment venen noies de tot arreu del món, que venen a conèixer gent i fan moltíssimes amigues. Per nosaltres és una satisfacció enorme. Hi ha muscle, hi ha gent, nois, doncs, però també hi ha gent que és més andrògina, també tenim transsexuals, públic verd, en tenim, normalment fem festes específiques. Dins del circuit fem una festa que es diu Mega Uf, que aquesta festa ve de Londres, que té molt èxit a nivell internacional també, i és una mica la festa més adreçada a aquest públic. Pràcticament cada festa intentem que sigui diferent i que pugui, fins i tot públic divers, pugui sentir-se identificat, però sempre intentem en circuit mantenir una línia perquè més o menys ningú s'arribi a sentir incòmode. Un esdeveniment que, a més de visibilitat, aporta un llistat interminable d'històries personals. El que més ens agrada i el que més energia ens aporta és la gent que ens explica, se'ns apropa i ens diu, ostres, és que jo quedo amb amics meus de Canadà, del Marroc, de França, d'Anglaterra, d'Itàlia, i quedem aquí i ens veiem un cop l'any i ens veiem al Circuit Festival. Per nosaltres això és... no té paraules. Ever, listening to infinity.